vaig veure la foto d'aquesta sala de billar i ho vaig tenir la connexió amb el meu pare, que també jugava a billar. I la idea era trobar uns jugadors on s'interrelacionés el temps i l'espai, no? A través de la memòria. L'acció es composa d'una xapa metàl·lica i he intentat que tot el joc o part del joc introduir-lo dintre del mirall, no? Es diu Reus perquè el meu pare era nascut a Falset, la meva àvia era de Tivissa, aquesta relació a la terra, no? A la nostàlgia. A mi el que m'ha sobtat molt d'ara, de veure la instal·lació i de participar, és el so de les boles quan xoquen. No? Per mi és una música molt de la infància. Jo el que m'ha agradat és utilitzar un espai que és simplement de visita, és un espai sense vida, encara que rememora un passat. A mi m'ha agradat com actualitzar-ho, no? I la veritat és que és una fusió estranya.